Ai! Genial! Genial! En Bobus és el millor amic per poder jugar. Quan arriba en Bobus, ves què passarà. Ei, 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 Mr. Bobus, au va, juguem! Mr. Bobus diu que ens preparem. Mr. Bobus, au va, Mr. Bobus, juguem! Mr. Bobus, Comencem! Mr. Bobus. Mireu quina noia més maca. Hola! Em deixes això, i això, i això, i això? I ara ballo el hula-hula. Sóc el millor karateca del món. Què tenim aquí? Mr. Bobus, Mr. Bobus, Mr. Bobus. El pallasso de la classe. Però calla, que encara n'hi ha que dormen. Que bé dormit. Bobus astronauta, a volar! Adéu! Com vola! Contacte! Soc l'as de l'aviació! Reveal-ho. Un videojoc! Vinga, Toni, afanya't. Tornaràs a fer tard a l'escola? Sí, mare. No et descuidis el dinar. Molt bé, mare. Me'n vaig. Adéu. Ja deus veure una mica Sí, difícil, tu? però em sembla que l'he fet. A mi el que m'ha costat més ha sigut la Renoi, quin joc més bo! Ja està. He guanyat, sóc el millor. Ensumo menjar. Ja vinc. Gràcies. I si dividiu el denominador pel numerador, veureu que el resultat és el mateix. Molt bé. Es pot saber qui fa aquest soroll? No ho sé. Ho has sentit, Toni? Molt bé, nois. M'estic esperant. Espero que no sigui en... Quin rotllo! Hola, Toni. Sóc jo. A veure, qui ha dit quin rotllo? Les matemàtiques no són cap rotllo. Poden ser un bon amic. Toni, tu has dit quin rotllo? No, he dit que difícil. Sí, no trobo les mates tan fàcils com vostè. Molt bé, Toni. Ara tinc un problema molt especial per tu que pots resoldre. Genial. Vejam. Mireu això. També sóc mestre. Ja ho tinc.
900 per 300 menys 150 dividit per l'arrel de 5 fan què, Toni? Tens la solució? A veure, fan... Vaig d'ajudar en Toni. 53? Què has dit? 53... 53.970? Em fa l'efecte que és correcte. Però com ho has fet tan de pressa? És com si ho veiés escrit a davant meu. Adéu, números! En Toni és un geni! He de dir que ho arreglin. Molt bé, nois. Avui parlarem d'alguns dels grans personatges terribles de la història. Genghis Khan, Àtila, rei dels Huns, Ivan el Terrible. Vejam quin grup secret de terribles guerrers va ser el flagell del Japó. El rotllo d'en Bogus! Molt bé, ja n'hi ha prou, Toni. Fes el favor de no tornar a dir rotllo. La resposta correcta és els ninjas. Ara fem un cop d'ull a aquestes terribles llegendes de la nit. A mi m'encanta la tele! I ara, sisplau, pareu atenció. El ninja Bogus! No és pas això. Aquesta cinta és històricament inexacta. No. Ostres! Alguns dies tot va malament. El dinar! Espereu-me, nois! Adéu! Bogus, para! Espera'm! Bogus! Renoi, la veritat és que avui ha estat un rotllo de dia. Bon dia, classe. A la lliçó d'avui aprendrem a fer això. Mireu. Ei, què passa? No hi ha manera. Aquest llapis és massa gros. Com volen que escrigui amb això? Ara sí. Ostres, encara m'esclafaran! Un moment, espereu-me! Ei, jo també sóc una estrella del rock! Rock and roll Bogus! És tan maco. M'agrada tant quan somriu. Ja sé que té 12 anys i jo només 10. Algú ha perdut un llibre. I si aviat no ve algú a recollir-lo, els l'enviaré per correu aeri. Sí.
Genial! Oh. Vaja, vaja, i amb la gana que tinc, doncs som-hi! Com m'encanta la gasosa! Oh! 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 I ara la teca! Oh! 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 Pizza! La meva preferida! I un bon munt de puré de patates, Aute. Vols puré de patates? Oh! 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 Està ocupat? No, no! Oh! Oh! Doneu-me les idiotes! Tu? Vinga, nanos, doneu-me aquestes galetes! Aquestes galetes són nostres. Abans potser sí, ara són meves! Quina barra que té! Ja ho veuràs! Ja! Qui ho ha fet? Qui vols que ho faci? Menja't el puré! Molt bé, jo no estic tip. Us ben juro que me les pagareu. Vols dir que és massa tard per dir ho sento? I tant que és tard. Molt bé, doncs així ja no ve d'una mica. Ja n'hi ha prou, nanos! Us ho heu buscat! No! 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 M'encanten les guerres de menjar. Nyam, nyam, nyam. Oh! Mengeu pastís, idiotes! Ja n'hi ha prou, pareu ara! Em sembla que hauríem de parlar al meu despatx. Oh! Ara a l'aigua! Oh, quina dutxa! La, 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 la. Oh, vinga, ara seca'm! Oh, oh. Oh. Oh, oh. Oh. Una tovallola, senyor? Gràcies. No, la, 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 la. Oh, net i polit. Oh, faig tard! Oh! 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 I ara estudiar, estudiar, estudiar. Adéu, adéu! Si no fas bondat, et faré això. I això. Bona pàgina.
El millor jugador de futbol del món. És una tovallola. No, no te la deixo. Si no ens afanyem, noia. Escolta, No. el sabó. T'ajudo. No es mereixen. Molt bé. A mi no sé què deixarà. Ja, home, sí. Vols dir? M'encanta el beisbol. A jugar. Preparat. Compte que ve. Compte! Està boig! Però què fa? Bola fora. I ara futbol. Anem a jugar! Vinga! Corre, corre! No t'aturis! Corre! Anem a jugar! Que bo que sóc! I per començar farem una sessió d'exercicis físics. Ostres, quin mareig! Molt bé, nois. Atenció. Escalfament. 1, 2, 2, 2. Gimnàstica, vaja. 4, 2, no pareu. 5, 2, 6, 2, 7, 2, 8, 2, 9, 2. No pareu. 2. Soc tot un atleta. Molt bé, nois. En fila per jugar a bàsquet. Sí, posa't aquí. Vull jugar amb tu. A veure qui guanya. Fem un Vinga, feu 2 equips. Vinga, de pressa. Bàsquet! Au, vinga, passa-me-la. Va, llença-la. Afanya't. Aquí. A mi, Que a mi, a mi. divertit! Corre, corre. Vinga. Vinga, llença-la. És teva. Jo també vull un xiulet. Estic sort. Ostres, que gros! Sóc una pilota. Porta una altra pilota. Aquí n'hi ha una. Va, Ostres! som-hi, nois. Ja hi tornem a ser. Tira! Cistella! Ves-la a buscar. Que està
sonat o què? Ara ja la deu tenir la músculs. Un ratolí groc! Un ratolí, Ton! Oh, Controleu-vos, noies. Però hi ha un ratolí! Dubto molt que sigui un... Ja el veig. Ara us ensenyaré com es tracta un ratolí de res, colla de pàmfiles. corre, Bagus, corre! He fallat. Corre com un dimoni. No, estic perdut! Ja et tinc, ratolí. Mogus! Però on t'havies ficat? Que no t'adones que m'has posat en un bon embolic? En un embolic-au, vinga! Si només he agafat una pilota! Adéu! Què tenim aquí? Una raqueta de tenis. Ei! En vull més. Sóc el banana Bagus.